Els objectius relacionats amb la salut mental no mostren l'evolució esperada. El grup de malalties mentals i del comportament inclouen trastorns mentals que tenen molt baixa mortalitat i les demències, especialment les d'origen vascular, de l'envelliment o les no especificades. Es tracta, per tant, d'un objectiu difícil de valorar amb l'indicador definit. Objectiu: reduir en un 10% la taxa de mortalitat per malalties mentals. En relació a la tendència de mortalitat per suïcidi, la taxa augmenta a casa nostra i a la resta del món. En el context europeu, Catalunya es troba en una posició favorable. Objectiu: mantenir per sota del nivell actual la taxa de mortalitat per suïcidi. L'indicador de la mortalitat per suïcidi està molt influenciat per la qualitat de la declaració de la causa de la mort. L'evolució creixent planteja nous reptes i abordatge de noves intervencions. Les polítiques desenvolupades com el Codi de Risc de Suïcidi s'adrecen a reduir la mortalitat per aquesta causa. Escoltem algunes opinions. La salut mental ha estat una de les prioritats dels objectius del Pla de Salut d'aquest període. Podem enumerar diferents accions en les que hem estat treballant. S'han desplegat polítiques actives de prevenció del suïcidi amb la línia de les recomanacions de l'OMS i s'ha posat en marxa el Codi Risc Suïcidi, que implica a tots els serveis assistencials de la xarxa sanitària pública. Per primera vegada podrem disposar d'un registre de la casuística de conducta suïcida a Catalunya. En aquests moments estem a vora un 61% d'implantació i finalitzarà a finals de l'any 2015. També hem millorat la resolució dels problemes de salut mental a l'atenció primària de salut, col·laborant amb la xarxa especialitzada. Aquest projecte ens ha permès disminuir en un 17% les taxes de derivacions de primeres visites als centres de salut mental i focalitzar l'atenció de la xarxa especialitzada amb els trastorns mentals greus. Catalunya també ha estat pionera en integrar la salut mental en les polítiques de cronicitat. Hem pogut treballar amb la ruta de la depressió, amb el pacient expert en depressió i ara en aquests moments estem definint la ruta de complexitat, que va més enllà de l'àmbit sanitari i que promou el treball entre l'àmbit sanitari i social, amb una experiència pilot al Pla de l'Estany. Cal fer especial menció a la població infantil i juvenil, que ha estat un objecte prioritari. Hem posat en marxa el Pla Integral d'Atenció als Trastorns de l'Espectre Autista, amb un treball conjunt entre els serveis sanitaris, educatius i socials, i també programes de prevenció i atenció a la psicosi incipient, ja que sabem que el percentatge més important de malaltia mental debuta en l'etapa jove. S'ha intentat implicar molt els agents i a les persones afectades i a les seves famílies, i l'aprovació del Pla Integral de Salut Mental ha estat una prioritat del govern, sobretot amb projectes importants com el projecte Activa't, d'empoderament de les persones afectades i de les famílies, i el projecte de lluita contra l'estigma. I tot això ha estat possible amb la coordinació i la complicitat dels professionals, de les entitats proveïdores, dels usuaris i de les famílies. Des del Consell Assessor de Salut Mental i Addiccions cal destacar la gran participació dels professionals en els diversos grups de treball que s'han posat en marxa relacionats amb el model assistencial. En el camp, per exemple, de la cronicitat, s'han consensuat els criteris que tenen a veure amb la identificació de la complexitat i del pacient crònic complexe i també de l'estratificació en l'àmbit de la salut mental. Temes en els que som referents a tot l'estat espanyol i temes que ens ajuden a la vegada a la planificació i a la presa de decisions clíniques. En el marc del Pla de Salut de Catalunya, el Pla Director de Salut Mental i Addiccions ha desenvolupat línies estratègiques que s'adrecen a la prevenció de la cronicitat, a l'atenció als trastorns mentals més greus i a l'atenció també del suïcidi. Aquestes actuacions s'han articulat a través de programes específics que han requerit també la constitució d'unitats funcionals en el territori. I aquest ha sigut un dels elements més essencials per a les entitats proveïdores, que és com aconseguir coordinar unitats funcionals territorialitzades. Això implica no solament treballar en el si de la xarxa de salut mental i d'addiccions, és a dir, coordinant millor els
equipaments de salut mental infantil i juvenil amb els adults, els equipaments de salut mental comunitària amb les actuacions hospitalàries o entre salut mental i addiccions, sinó també extendre aquestes actuacions a altres xarxes que existeixen a la comunitat, com pugui ser la xarxa d'atenció sanitària general, la xarxa de serveis socials, el sistema educatiu o els recursos comunitaris. Això implica noves modalitats de coordinació entre les institucions, entre els dispositius i de col·laboració entre els professionals. A més, tot això s'ha inscrit en un moviment de participació creixent dels usuaris, dels professionals, de les famílies i de les entitats proveïdores buscant noves línies i noves fórmules que permetin i accentuïn aquesta col·laboració. El projecte Activa't per la salut mental s'emmarca en el Pla Integral de Salut Mental, que és una iniciativa desenvolupada pel Govern de la Generalitat, i té per objectiu fer que les famílies i les persones amb problemàtiques de salut mental puguin ser les protagonistes fonamentals del procés de recuperació de la seva vida. I per això, treballant conjuntament amb tota la xarxa assistencial, els donem els instruments necessaris i la formació necessària perquè puguin jugar aquest rol d'agents actius de la seva pròpia salut. Comentar també que és un projecte que estem avaluant de forma molt rigorosa amb Ivalua i que el govern té el compromís de, si els resultats són positius, poder-lo incorporar a la cartera de serveis. La campanya Obertament, que és un projecte de país de lluita contra l'estigma i la discriminació per motius de salut mental, que aplega a tots els sectors, els prestadors de serveis i la Federació de Familiars i també la Federació Veus en primera persona. En aquest sentit, és de destacar la importància que se'ns està atorgant també a les pròpies persones diagnosticades i al moviment associatiu en primera persona per poder millorar la salut mental de Catalunya. A la regió sanitària Camp de Tarragona voldríem destacar sobretot en quant al Pla Director de Salut Mental el model col·laboratiu entre els serveis d'atenció especialitzada i els serveis d'atenció primària. Amb aquest model, implantat al 61% de les àrees bàsiques del nostre territori, hem aconseguit disminuir la incidència de trastorns de baixa complexitat en els centres de salut mental i fent que aquests serveis de l'atenció especialitzada es puguin dedicar molt més intensament a aquells trastorns més severs. Aquest model l'hem estat avaluant des del 2006 de la seva implantació i aquesta avaluació continuada ens ha permès detectar la baixada important d'aquesta incidència d'aquest tipus de trastorns de baixa complexitat i la millora del tractament dels trastorns d'alta complexitat en el nostre territori.